N'estic fart del nom d'aquest joc. Hola, sóc l'Albert i he vingut a parlar del Record of Lodoss War Deedlit in Wonder Labyrinth. Benvingudes de nou a Parlem de Jocs. Avui farem la ressenya del Record of Lodoss War Deedlit in Wonder Labyrinth. Es tracta d'un Metroidvania desenvolupat per Ladybug i que està disponible per a la majoria de les plataformes. Ens trobem davant d'un joc que imita molt encertadament l'estètica del Castlevania Symphony of the Night de PlayStation 1. Però tot i això, les similituds s'acaben aquí, ja que no assoleix l'excel·lència que sí que té l'obra mestra de Koji Igarashi. Parlem-ne! El Record of Lodoss War Deedlit in Wonder Labyrinth és un Metroidvania. És a dir, un joc on fer salts, vèncer enemics, fer-nos forts i anar desvetllant el mapa a mesura que desbloquegem habilitats. La mecànica diferencial d'aquest Metroidvania és que en tot moment tenim a la nostra disposició dos elements, el foc i el vent, que actuen de manera complementària entre si. Quan ens equipem un element, l'altre recupera energia i viceversa. I si tenim un element carregat al màxim i l'equipem, recuperarem vida de manera progressiva. També hi ha certes diferències en el moviment. Amb l'element vent podem flotar a l'aire, mentre que amb l'element foc la patada lliscant arriba més lluny. No només ens afecta a nosaltres el canvi continu d'elements, ja que també és molt important a l'hora de tenir en compte les debilitats i fortaleses elementals de cada enemic. A part dels dos elements, tenim sempre a la nostra disposició diferents armes i arcs amb diverses característiques. Escampats pel mapa hi ha diversos trencaclosques per l'arc, que sense ser massa complicats li donen veritat a l'aventura. Amb tot aquest arsenal d'atacs i moviments, moure's pels nivells del joc és molt agradable i divertit. Si bé hi ha moments en què el joc pot ser un repte, està replet de punts de teletransport i d'estàtues per guardar partida, fent que l'experiència sigui molt assequible per qualsevol nivell d'habilitat. El joc és bastant curt i està dividit en 6 capítols, i al final de cada un sempre hi ha un boss. Al principi, alguns d'aquests enemics finals poden semblar intimidants, però a la que dominem la mecànica d'equipar-nos amb l'element adequat en cada moment, acabarem resolent-los tots tirant d'astúcia i no pas d'habilitat, com sí que passaria amb altres jocs del gènere més difícils com Metroid Dread. Com a Metroidvania, podríem dir que es queda curt en l'aspecte de l'exploració després d'adquirir noves habilitats, ja que la majoria de les barreres entre les diferents zones són simplement portes de colors que desbloquem en comptes de ser llocs inaccessibles per manca d'habilitats. Mai ens perdrem i el recorregut és bastant lineal. És una llàstima, ja que el backtracking seria molt poc molest degut a la gran quantitat de portals de teletransport. Gràficament ens transporta a finals dels 90, amb sprites grans, detallats i molt ben animats, amb moltes partícules i transparències. M'encanta! És una llàstima que en el cas de la Switch el rendiment no és perfecte. És estrany, perquè durant el joc normal el frame rate és estable, però abans de cada seqüència de diàleg o si apareixen certs elements interactuant com l'aigua i el vent, hi ha ralentitzacions bastant agressives. L'apartat sonor del joc m'ha semblat correcte, amb cançons que podrien ser de qualsevol Castlevania, però que sense estar malament tampoc m'han marcat com per voler-les escoltar per separat o per reconèixer-les fora del joc. Record of Lodoss War és una franquícia de jocs de rol, llibres i anime, i sovint ens trobem amb personatges amb els que la Deedlit hi xerra com si els conegués de tota la vida. Jo no en sé res d'aquest anime i per aquest factor no m'he vist afectat en cap moment i he pogut jugar al joc sense problemes, així que no us sentiu intimidades si no coneixeu de res aquesta franquícia. La versió digital val 20 euros, però tot sovint es troba rebaixat a 15 euros, que segons el meu parer és el seu preu. En resum, ens trobem amb un Metroidvania molt divertit i carregat de diferents mecàniques, algunes clàssiques i altres prou originals. És ideal per ser la porta d'entrada al gènere per als nouvinguts, degut a la seva dificultat assumible i alta accessibilitat amb molts punts de guardat i teletransports. Si sou fans del gènere, segur que us agrada, i si us agrada, segur que el trobareu curt. Fins aquí la ressenya del Record of Lodoss War Deedlit in Wonder Labyrinth. Què us ha semblat l'aspecte de la durabilitat? Creieu que és positiu o que és negatiu que un joc sigui curt? A mi personalment em solen agradar els jocs curts, però en aquest cas he trobat que era massa curt, que li haguessin anat bé 4 o 5 horetes més de joc, ja que té moltes mecàniques molt interessants que crec que no s'acaben d'aprofitar. Com sempre, moltes gràcies per haver vist el vídeo. Deixeu-me una mica d'amor expressant la vostra opinió baix en els comentaris i subscriviu-vos si encara no ho heu fet. Déu vos guard i visca el Record of Lodoss War Deedlit in Wonder Labyrinth!